Finalitzades les obres de forma oficial de la rotonda del Camp Nou de Deltebre amb la plantació de gespa i la instal·lació del rec. El manteniment d'aquesta nova instal·lació la gestionarà l'Ajuntament de Deltebre. Les obres de la rotonda es van iniciar a finals del 2017 per tal de millorar la mobilitat i la seguretat en l'encreuament entre les carreteres TB 3454 i TB 3451 i facilitar l'accés al nucli urbà, al Camp Nou i a Riumar. La nova rotonda del Camp Nou ha estat executada i finançada pel Departament de Territori i Sostenibilitat per un cost al voltant d'1 milió d'euros. Així ho explica el tinent d'alcalde del Deltebre Territori, Francisco Castro. Ara s'ha dignificat, s'ha fet una rodona que ja ha tingut un cost important per al Departament de Territori i gràcies a les gestions de l'alcalde ha sigut una rodona que molts anys formava part de 3 projectes d'unes rodones en el qual durant l'anterior mandat de Lluís Soler vam poder executar la primera rodona